però també porto en el cor València, és la veritat. I ara jo me'n vaig de nou a València, perquè anem a veure la festa més antiga del cap i casal de la ciutat de València. Una festa que té més de 700 anys. 700. Sí, sí. Una festa de l'època del rei Jaume. És la festa de Sant Bul. El barri valencià de la Xerea va celebrar, com tots els anys, la festa més antiga de la capital, la festa en honor al Crist del Sant Bult. La imatge del segle XII va eixir en processó des de la parròquia de Sant Tomeu Apòstol i va fer un recorregut per tots els carrers del barri, un recorregut que inclou una visita a l'església de Sant Joan de l'Hospital. Me ha encantado, la verdad es que realmente una fiesta entrañable, bonita, emotiva, familiar, muy de barrio y encantada de poder disfrutarla como delegada de gobierno, compartirla con el barrio que también es ahora el mío. La festa més antiga, la més antiga de València, què l'ha paregut? Pues me ha parecido preciosa, sobre todo por el marco en el que se desarrolla, que es la Xerea, y sus carrers, ho comentava el president, una professor en carrers estrets, en carrers en sabor de tradició valenciana i en l'antiguitat que té la festa de Sant Bul, pues un marc incomparable. L'ha potenciat moltíssim. Enhorabona, don Antonio. Pues moltíssimes gràcies, però gràcies també a tots vosaltres, a tots els organismes oficials de València, la Generalitat, l'Ajuntament, la Delegació de Govern, la Diputació, tot el món que ens ajuda a aquesta festa, la més antigua de cap i casal de València, pues tinga vida i estiga cada any més forta i fent la festa, que és lo important. Què és el que me l'ha agradat avui de tots els actes que està vivint intensament? Home, la processó que acabem de fer és impressionant. I també per esta matí, claro, la missa, veure el cor que canta i molt bé tot. Estás treballant tot l'any al costat de la Junta per fer la festa, ¿eh? Sí, todo el año. Tenemos que hacerlo. Que si chocolate, que si todo. Vostè és veïna d'ací del barri. Sí. Però avui també és un dia que ve molta gent que no viu ara en el barri de la Xerea, que venen tots així avui. Sí, tots. Segons conta la tradició, la venerada imatge va ser trobada en l'època de la Reconquesta en les cavallerisses del rei Jaume I per Manolo Navarro, un veí del barri. A partir d'aquest moment, ininterrompudament ha rebut culte, s'han fet festes en el seu honor i és l'ànima, el símbol del barri de la Xerea.